La Conferència Espectacular és un projecte que vol explicar què són aquestes noves escenes, no? Les noves dramatúrgies, o també es diuen les artes vives, diuen ara, i quina és la seva història, no? Tant en Catalunya com a la resta del món. D'entrada ens havíem plantejat fer com una conferència a l'ús, no? Convencional, en quant al format d'una persona que parla a una taula, no? a un grup d'espectadors, però el que estem tractant és com donar-li la volta a això i donar-li molta teatralitat, no? Precisament connectat amb la idea d'aquestes noves escenes que el que estan fent tota l'estona és qüestionar el fet teatral, no? Trencar una mica amb les convencions de lo que és el teatre més tradicional.